Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Diumenge 13è de durant l'any. Text de l'Evangeli. En aquell temps, Jesús digué als seus apòstols: el qui estima el pare o a la mare més que a mi, no és digne de mi. I el qui estima el fill o la filla més que a mi, no és digne de mi. I qui no pren la seva creu i no em segueix, no és digne de mi. El qui trobi la seva vida, la perdrà, i el qui perdi la seva vida per causa de mi, la trobarà. El qui a vosaltres rep, a mi em rep, i el qui em rep a mi, rep aquell qui m'ha enviat. El qui rep un profeta a títol de profeta, rebrà recompensa de profeta, i el qui rep un just a títol de just, rebrà recompensa de just. I tot el qui doni per beure, ni que sigui només un vas d'aigua freda, a un d'aquests petits a títol de deixeble, en veritat us dic, no perdrà la seva recompensa. Comentari. Pare Antoni Pou, monjo de Montserrat. I qui no pren la seva creu i no em segueix, no és digne de mi. El que a vosaltres rep, a mi em rep. Avui, en sentir dels llavis de Jesús, el qui estima el pare o la mare més que a mi, no és digne de mi, quedem desconcertats. Ara bé, aprofundint una mica més, ens adonarem de la lliçó que el Senyor ens vol transmetre. Per al cristià, l'únic absolut és Déu i el seu regne. Cadascú ha de descobrir quina és la seva vocació. Potser aqueixa és la tasca més delicada a fer. I després, ser-hi fidel. Si un cristià o una cristiana tenen vocació matrimonial, cal que vegin que la realització de la seva vocació consisteix en estimar la seva família tal com Crist estima l'Església. La vocació a la vida religiosa o al sacerdoci demana no anteposar els vincles familiars als de la fe, si amb això no es manca els requisits bàsics de la caritat cristiana. Els lligams familiars no poden esclavitzar i ofegar la vocació, a la qual hom ha estat cridat. Sota la paraula amor pot haver-hi un desig possessiu de l'altre que li resta llibertat per a desplegar la seva vida humana i cristiana, o la por de sortir del niu familiar i enfrontar-se amb les exigències de la vida i de la crida de Jesús a seguir-lo. És aqueixa deformació de l'amor que Jesús ens demana transformar en una estimació gratuïta i generosa, perquè tal com diu Sant Agustí, Crist ha vingut a transformar l'amor. L'estimació i acolliment sempre restaran els nuclis de la vida cristiana envers tothom i, sobretot, envers els membres de la pròpia família, els quals normalment són els qui tenim més a prop i constitueixen també el pròxim que Jesús ens demana d'estimar. En l'acolliment de l'altre sempre hi ha l'acolliment del Crist. El qui a vosaltres rep, a mi em rep. Hem de veure, doncs, el Crist en els qui servim i reconèixer també el Crist servidor en els qui ens serveixen.